càmping. Els càmpings normalment van en espais naturals, no veureu mai un càmping en la ciutat o en un polígono industrial o en una zona comercial. Normalment els càmpings clarament estan vinculats a un entorn natural que tingui un atractiu i que el puguem fer competitiu. Un dia per a veure quin impacte ambiental tindrà. El va fer l'empresa, efectivament, va fer un dia, ha fet també i ha salvat totes les condicionants que li venen. Vull dir, això ha sigut un projecte fins a 25 informes de distints organismes, han avalat que es pot col·locar aquest tipus d'activitat en l'entorn. Òbviament amb una sèrie de condicionants que ha passat per un costat per minimitzar l'impacte, han tingut que variar i modular el projecte per adaptar-lo a requeriments per part de la Conselleria de Medi Ambient i per part de la Conselleria d'Urbanisme i per part de la Direcció General de Mobilitat i per part de la Direcció General d'Inundacions. Vull dir, ha tingut que complir molts condicionants perquè està en un entorn que a priori no està adaptat per a aquest tipus d'infraestructures. I això jo penso que actualment el projecte que ha vist la llum és millor que el projecte que es va presentar, però és habitual. Ha tingut que renunciar a un terreny perquè efectivament estava afectat per l'entorn de com es diu, de l'Alqueria del Duc, i ha tingut que retranquejar-se per a que no hi hagi tant impacte mediambiental. S'ha vist obligat a protegir el patrimoni hidràulic, les séquies, les alqueries que se troben dins, perquè estem parlant d'un volumen prou gran. En un principi diu, el glamping aposta perquè siga tot sostenible. Com pretenen fer això? A veure, 100% sostenible mai pot ser. Una activitat d'aquest tamany no pot ser mai 100% sostenible, però evidentment el projecte que es presenta és un projecte de sostenibilitat en base a que busca, en la medida que siga possible, acostar-se a l'autoconsum. O sigui que l'energia elèctrica i la reutilització de les aigües té un element essencial. A veure, no estem parlant de la marjal. Estos espais que clarament el que busquen és una vinculació amb la natura, és indubtable que deuen i busquen i volen estar en un entorn natural, perquè aquest és el seu atractiu fonamental. Quan anem als Pirineus o anem als Picos d'Europa, n'hi ha càmpings, òbviament que té un impacte en l'entorn immediat. El que hem de fer és que aquest impacte siga el menor possible, modular-lo i que no siga definitiu. Tinc en compte que això no és un projecte finito, o sigui, té una concessió a 25 anys i d'aquests 25 anys serà el moment on se podrà decidir si se prorroga o si deixa d'existir. Tots els elements que incorporen són elements no permanents. No hi haurà fonaments, no n'hi haurà... I això penso que és una garantia. No estem parlant d'una urbanització a l'ús. A veure, jo no diria que n'hi ha tanta oposició. N'hi ha una oposició legítima, com en totes les accions, però jo no veig una gran oposició social. No l'he vista ni dins de la casa ni socialment. No veig una casa en aquest sentit. Efectivament, hi ha gent que està en contra del càmping, de la mateixa manera que s'oposen a la CV60 o pensen que el tren Gandia-Dénia no s'ha de fer perquè també trenca el territori. És un debat que està ahí, que està bé, que efectivament tenim que atendre i tenim que modular l'impacte, però al final és l'etern debat d'avançar o conservar o progressar o mantindre.